per a l'audiència, qui comença? Tu mateix, vinga, va. Per mi és acció col·lectiva, comunitat i lluita per, en definitiva, per un nou sistema econòmic i social. Ingrid? Bueno, jo com a educadora social la comunicació és fundamental. Pares, mares, CESMIC, professors, ha d'haver una comunicació a nivell comunitari, que entrem tots, que treballem tots i que entre tots puguem ajudar en aquest problema que és la salut mental infantojuvenil, i entre tots hem de lluitar, però ha d'haver un feedback, treballar conjuntament. El que no podem fer és famílies per un costat, professionals per l'altre, escola per l'altre. Ens hem d'assentar, no? Ens hem d'assentar tots els àmbits una mica, educació, sanitat, ajuntaments, ens hem d'assentar a parlar d'esta problemàtica, però assentar-nos, no el que diem antes, no? No pedacets i anem tapant-ho perquè ens estan arribant diners, no. Però sobretot comunitat i comunicació. De moment tot comença per comú. Sí. Sara, què dius? Yo empezaría por cuidarnos nuestra salud mental y ya desde nosotros mismos, no exigirlo solamente a los adolescentes, sino nosotros mismos mirar qué tenemos que reparar, qué tensiones tenemos, qué cosas no hemos acabado de resolver, porque entonces los adolescentes ya tendrán un clima un poco más tranquilo y un poco más calmado. Y luego trabajar con ellos, pero además es que a veces hay personas que hacen un taller o hacen un curso y está muy bien que lo hagan, pero luego no continúan haciendo lo que han aprendido en ese taller. Es como, este taller me ha servido de mucho, pero ya está, ya se ha quedado ahí, ya toda la práctica que tenía que hacer y todo el cambio ya no lo hago, ya he hecho suficiente. Entonces un poco de constancia pero sobre todo apoyo lo de una asignatura de emociones, porque hay adolescentes que no distinguen miedo de ansiedad, creen que el miedo es malo y eso es una barbaridad, o la rabia, no. Son necesarias las emociones, pero hay que distinguir lo que es una cosa y lo que es otra. Molt bé, doncs ara us deixem un minutet en Què boig el món de l'Axen Busto i tornem per a fer el comiat dels nostres convidats i de l'audiència.